A la piscina de la Facultat de La Salle, Maripaz Corominas és una nedadora més. Molts la veuen nedar i no saben que són davant d'una autèntica campiona. La Maripaz, nascuda el 2 de juny del 1952, va ser la primera nedadora espanyola a disputar una final olímpica ara fa just 50 anys i ha estat capaç de creuar l'estret de Gibraltar amb 65. Això s'ha de celebrar d'alguna manera perquè les coses importants a la vida s'han de celebrar. No tot, però les importants sí. Nosaltres vam tenir moltíssima sort, ho dic en sèrio, perquè vam tenir unes circumstàncies climatològiques molt bones. Vam esperar 3 dies allà per agafar aquesta finestra de bon temps. El rumb que vam agafar va ser molt bo. Si la longitud mínima de l'estret són 14 quilòmetres en línia recta, nosaltres vam fer 15,2 quilòmetres. La travessa de l'estret es fa gairebé sempre en grup, però la de la Maripaz tenia un punt especial. Vam batre el rècord de l'equip de més anys, a la suma de tots nosaltres era 257 anys. Gibraltar quedarà en la memòria de la Maripaz, però també Mèxic. Amb només 16 anys, aquesta campiona va formar part de la delegació espanyola dels Jocs Olímpics del 68 i a l'alberca olímpica Francisco Márquez, la Maripaz va fer història. Vam participar 2 dones. Únicament va participar l'equip de natació. Això vol dir que no hi havia cap esport més. Érem 2 dones de l'equip de natació espanyola i va ser l'única participació femenina que va haver aleshores. Amb un equip de 122 homes. La dotació va ser molt bona i jo, que no tenia la 7a marca mundial en aquell moment, doncs vaig quedar 7a. Vaig quedar finalista dels Jocs Olímpics. Bueno, va ser un fet històric, la veritat és que sí, va ser un fet històric i allà ha quedat. Va ser 7a en els 200 esquena, marca 2:33.9, però tal com diu la Maripaz, l'èxit ja estava aconseguit. Vaig guanyar a una campionat d'Europa, a la Recordman també d'Europa, alguna americana, cosa que era un fet insòlit, no? Ha canviat moltíssim. Abans és que només teníem una persona que era l'entrenador. L'entrenador havia de fer de tot. Era el dietista, era el fisioterapeuta, era el tutor, era l'entrenador. La vida del nedador s'ha allargat molt perquè es fan les coses molt ben fetes. No? Abans ho fèiem a lo bruto, i tal qual era la paraula, era a lo bruto, era a lo bruto. Diu que tot ha canviat, però ella segueix sumant metres i més metres i ho fa com aleshores, amb el casquet, el banyador i amb la mateixa il·lusió.